Badalona ha estat aquesta setmana la ciutat triada per Societat Civil Catalana per celebrar el Dia de la Constitució a nivell català. Així ho ha estat per contrarrestar la polèmica del 12 d'octubre, quan 6 regidors de Guanyem, Badalona en Comú i Esquerra Republicana van obrir les dependències municipals, tot i tenir un ordre judicial que ho prohibia. Durant l'acte, Pompeu Fabra, l'entitat va acusar els regidors de Badalona d'apropiar-se de l'Ajuntament. Els regidors del Partit Popular i de Ciutadans s'hi van sumar a la celebració. El vicepresident de Societat Civil Catalana, José Domingo, diu que amb la decisió d'obrir l'Ajuntament el passat 12 d'octubre l'equip de govern ha vulnerat el principi de neutralitat. Domingo afirma que els ajuntaments no poden estar només al servei d'uns quants i recorda que PSC, PP i Ciutadans, partits tots ells constitucionalistes, són majoria a l'Ajuntament de Badalona. Considerem molt greu que n'hi hagi una consideració caciquil per part de determinades formacions de les institucions públiques. Tenen moltes tasques per fer, no per obrir només aquests 2 dies als ajuntaments. Evidentment, això és una decisió política, un abús de poder, volen fer seves les institucions de tots i això en democràcia no és acceptable i es diu corrupció política. Per Juan Fernández, president del grup municipal del PP a Badalona, qui va fer acte de presència a l'acte convocat per Societat Civil Catalana, els dies de festa nacional són competència de la legislació estatal. Una cosa és el 12 d'octubre, on es va produir el trencament d'una resolució judicial a la porta de l'Ajuntament, on el govern municipal pretenia obligar els treballadors municipals a treballar aquell dia, i ara estem al 6 d'octubre, on els treballadors, on els càrrecs electes, els regidors d'aquest Ajuntament, volen treballar. Un regidor treballa tots els dies, les 24 hores al dia, per tant, no té importància el que està fent el govern municipal de Badalona, la CUP i Esquerra Republicana, és una comèdia. Regidors del PP van participar en la lectura de diversos articles de la Constitució espanyola que va precedir el discurs del vicepresident de Societat Civil Catalana. També ho va fer el regidor per Ciutadans a l'Ajuntament de Badalona, Juan Miguel López, qui també celebrava la jornada d'ahir, acompanyat dels regidors de Santa Coloma i Sant Adrià en aquest darrer municipi. Hombre, el gobierno sabemos que lo que le gusta es desobedecer las leyes y no respetarlas, pero sabemos que tanto el 12 de octubre como el día del 6 de diciembre de la Constitución son fiestas en toda España, son fiestas nacionales que hay que respetar y por lo tanto no se puede utilizar a los trabajadores para hacer política. Representants del PP i Ciutadans a Badalona acusen de fer comèdia els 6 regidors de Guanyem i Esquerra Republicana que dimecres van ocupar el seu lloc de feina com a símbol de rebuig a la Constitució espanyola. Guanyem, Badalona en Comú va aprofitar aquest 6 de desembre per reclamar més sobirania municipal. Ho van fer 4 dels 5 regidors que té a l'Ajuntament després d'una reunió que van fer a les oficines del BB, acompanyat, Sònia, dels seus assessors. Sí, l'alcaldessa de Badalona, Dolors Sabater, va ser un dels representants polítics que va anar a treballar dimarts passat. Va aprofitar el dia per reunir-se amb el seu equip i fer una anàlisi del procés participatiu que ha viscut la ciutat en relació al pressupost d'inversions. Guanyem ha decidit que proposarà al govern d'acollir una jornada per regidors i equips tècnics dels ajuntaments catalans per traspassar els coneixements adquirits durant el procés de votació que ha viscut la ciutat. Parlar de participació no ha estat casual, sinó la manera de Guanyem de criticar la Constitució espanyola. Per Sabater, la Carta Magna no respon al dret de decidir dels pobles i està ancorada a la realitat del 78, molt marcada pel llegat de la dictadura. És evident que el que va passar el 12 d'octubre va ser una ingerència sobre una decisió municipal. Aprofito també per recordar que els municipis som les administracions més properes a la ciutadania, som les que hem de donar resposta directa i la més propera, i som les que menys capacitat tenim per prendre decisions. En aquesta reunió també es va acordar que no descarten proposar el 12 d'octubre de 2017 per tornar a ser un dia festiu, donat les peticions que han rebut dels diferents sindicats. Pels membres de Guanyem, la reacció del grup municipal del PP i de l'antiga delegada del govern, Llanos de Luna, sobre la decisió d'obrir el 12 d'octubre passat va ser desafortunada. El regidor de Badalona Democràtica, José Tellez, diu que la polèmica generada a Badalona situa el PP de Xavier García Albiol a l'extrema dreta. Celebrem que el senyor Millo, que és militant del Partit Popular, rectifiqui les opinions del senyor Xavier García Albiol i del grup del Partit Popular a Badalona,
que es va denunciar el 12 d'octubre perquè els càrrecs electes vam treballar. Per tant, celebrem que hi hagi una rectificació en boca de personalitats del Partit Popular en aquest sentit, i això situa el Partit Popular de Badalona i el senyor Xavier García Albiol a l'extrema dreta del Partit Popular. 2 dels 3 regidors d'Esquerra Republicana també van treballar aquest dimarts passat. Oriol Lladó, primer tinent d'alcalde i regidor de Badalona Habitable per Esquerra Republicana, i el seu company de partit, Francesc Ribot, que és responsable de Badalona Justa i Inclusiva, ho van fer a porta tancada i sota el pretext que no tenen res a celebrar i sí molta feina a fer. Lladó ha dit que en cas que el contenciós administratiu, que es troba en fase d'instrucció als jutjats pels fets del 12 d'octubre, els acabi donant la raó, des d'Esquerra veuen amb bons ulls l'opció de tornar a treballar el Dia de la Hispanitat de l'any vinent. Esperem que el jutge, quan resolgui aquesta part de contenciós administratiu, reconegui el dret del municipi a decidir sobre els seus recursos humans i de quina manera organitza els festius. Això és el que esperem que reconegui el jutge i, per tant, un cop ho reconegui, esperem que ens doni la raó i, per què no, el 12 d'octubre vinent poder tornar a proposar el que havíem proposat. Qui també va treballar en aquest cas a la Generalitat va ser el president del grup municipal de Convergència i secretari general de Territori i Sostenibilitat, Ferran Falcó, assumint així la decisió del Partit Demòcrata Europeu Català. Sí, qui no va voler participar de cap acte, ni a favor ni en contra del Dia de la Constitució, són els grups municipals d'Iniciativa Esquerra Unida Alternativa i el grup dels socialistes. Recordem que la decisió de treballar aquest 6 de desembre venia de l'Associació de Municipis per la Independència. Sí, recordem que, segons dades ofertes per la mateixa associació, més de 350 ajuntaments catalans van organitzar algun tipus d'activitat amb motiu aquest dimarts passat, i en més de 200 d'aquests consistoris, no és el cas de Badalona, l'equip de govern va obrir les dependències municipals.